poco de impulso que nos hagan este momento, pero se está planeando la presión de la empresa de ayuda. Como yo, como director de Intermonoxón en Cataluña, tenemos un compañero de Gregorio Fierro. Gregorio Fierro es un de los investigadores de la propia campaña de estudios de Intermon, que ya está en el Parque de Madrid, y es uno de los principales investigadores que ha hecho un documento y le creé supuestamente. Us presentem l'informe anual de la Comunitat de Mesures. Ho tenim tots perquè com no s'ha demostrat, és el 15 any consecutiu que Intermón elabora aquest informe, que no tenim dos estudis a la vora d'aquest informe, amb el qual tenim ja una trajectòria llarga d'investigació i un element consolidat que ens permet analitzar tots els temes de finançació i cooperació i cada desenvolupament i ens permet moltes vegades a partir d'aquests estudis fer propostes fonamentar les demandes que fem i és un dels documents més consolidats. Veureu que l'informe té diverses parts que després es presentarà la Débora i després anem comentant punt per punt. No se'ns escapa que estem presentant un informe d'ajut al desenvolupament en un context de crisi on algunes vegades es fa potser una mica difícil, una mica millor parlar de demanar fons, d'exigir més fons o d'aquest tipus de coses. Si bé és cert que la crisi que tenim aquí és important, aquesta és una crisi global i per les comunicacions que diàriament tenim amb tots els equips que tenim a tots els països on estem treballant, es fa evident que aquí a més afecta aquesta crisi és dels més pobres. I per tant, segueix sent molt important que mantenim això. De totes maneres, encara que aquí més afecti aquesta crisi dels més pobres, estem convençuts i tenim l'esperança, això el que ens fa seguir lluitant dia a dia pel que estem fent, que acabar amb la pobresa és possible si ens ho proposem. És a dir, estem en una situació pitjor que estàvem fa un temps, però seguim pensant i seguim amb l'esperança, però no només amb l'esperança, sinó amb la convicció, amb les dades que tenim que acabar amb la pobresa. Ho podríem dir, no? Com us deia, per això, aquí més afecta aquesta crisi és els països més pobres i les persones més pobres dintre d'aquests països. L'efecte més important de tota aquesta crisi, que és una crisi multifactorial, és que hem passat de 850 milions a 1.200 milions de persones amb problemes de nutrició. Que dit d'una altra manera, és gent que passa gana. És una manera a vegades més correcta de parlar de gent que passa gana. I això és efecte de les múltiples crisis que vivim. És a dir, sentim molt parlar de la crisi econòmica, de la crisi dels bancs, però aquesta és una de les crisis que afecten a la situació global. Aquesta crisi va començar amb la pujada dels aliments fa uns anys, amb la pujada del cost energètic, amb els efectes implacables del canvi climàtic i sumant la crisi financera. Totes aquestes crisis són, aquesta crisi multifactorial és la que ha acabat provocant aquest problema d'aquests milions de persones que estan passant a passar gana. Si bé és cert, com us deia, que la crisi a casa nostra és important. A un país com Nicaragua, el 30% de les dones que treballen en zones blanques han passat a l'atur. I han passat a no cobrar l'únic ingrés que hi havia a casa seva en un país on no hi ha una protecció social important, el que implica passar directament d'un nivell mínim de subsistència a un nivell de pobresa i de misèria molt important. Al mateix temps, també altres dades a l'Equador, s'han disminuït un 10% les remeses que arriben de l'exterior, amb la qual cosa han funcionat per raons diferents que aquí, però ha funcionat tot el mercat de construcció i ha provocat un atur masculí important que ha acabat també afectant de retruc gairebé sempre, acabat de la mateixa manera, a les dones que han hagut de multiplicar la seva tasca productiva i treballar moltes més coses. Malgrat tot això i malgrat aquestes xifres, en aquest any també s'han destinat 18 bilions de dòlars per rescatar els grans bancs. I amb un 1% d'aquests 18 bilions de dòlars
haguessin pogut assumir el compliment de tots els objectius internacionals de lluita contra la pobresa, amb un 1% d'aquests diners que s'han investit. Nosaltres pensem que el problema no és la crisi, sinó la incapacitat de fer-hi front. I per això ens cal l'eina que tenim per disminuir la inequitat dels nostres països, que diem ajut al desenvolupament. És l'eina més important que tenim, no? Mentre els increments de preus als països nostres incomoden el consumidor, en els països en desenvolupament aquests increments de preus van passar directament a la gent a no poder comprar a l'alimentació. Penseu que en molts d'aquests països la gent està destinant el 80% dels seus ingressos a l'alimentació. Un increment de preu a l'alimentació suposa immediatament deixar de poder comprar. Aquesta crisi també s'ha demostrat que on hi ha xarxes de protecció social públiques, l'impacte ha sigut molt menor. Però malauradament, dels països que estem parlant, no tenim xarxes socials públiques, i per tant, aquesta situació no cal. En aquesta situació, l'acció de les ONGs passa a ser encara molt més important i molt més decisiva. Quan l'ajuda oficial al desenvolupament es debilita, es multipliquen els problemes que tenim. Però bé, parlem de dades, de les dades que tenim en l'informe. Les dades que tenim en l'informe són les dades oficials del 2008, amb alguns del 2009, encara que massa fet per tenir les dades del 2009. Encara que us he parlat del 2009, el 2008 l'ajuda en general va créixer. És aviat encara per saber el que passava el 2009, però sabem segur que en el 2010 hi haurà un decrement de 21.000 milions d'euros dels universitats de desenvolupament a nivell global, la qual cosa ens preocupa moltíssim. No? Europa es troba lluny d'assolir el 0,56% del producte interior brut que s'havia proposat i està al 0,48, només es fa un 0,48, i encara que ens fem un tip de sentir-ho, encara que a vegades ens avorrim a nosaltres mateixos, i que és la lluita més antiga que tenim les entitats, es fa més evident el tema del 0,7. Després d'un pilot d'anys, seguim sense arribar en aquest 0,7 que ens permetria fer front a la major part de problemes de finançament del desenvolupament. Molt bé. A part d'això, també és el moment de demanar no només un increment d'aquests 0,7, sinó un increment de la qualitat d'aquests 0,7. En el 2008 els increments encara és molt important, i aquests increments no sempre han anat acompanyats dels increments de professionalitat i de les plantilles necessàries a les agències perquè es pogués donar un augment de qualitat de la pròpia cooperació. Molt bé. Us deia que és molt important mantenir el compromís, mantenir aquest 0,7, però en un moment en què la inequitat lluny de disminuir està augmentant entre les persones, la tensió fiscal dels països rics i pobres reclama d'una vegada per totes salut i mesures de control regulatori impositiu que mirin cap a les causes de la crisi. La manca de regles i la pràctica exempció fiscal dels fluxos financers, al contrari de la renda dels treballadors, continua sent avui una realitat, i per això és necessari que mai posar en marxa noves regles i nous mecanismes de finançament que regulin aquest tema. Per dues raons bàsiques: una primera, perquè pot ser una font de finançament que estaria molt més a prop de l'origen que provoca l'inequitat, i per altra banda perquè estem davant d'això, d'una de les causes de les lleis internacionals que s'ha demostrat sobre les que si tenim capacitat d'impactar el resultat sobre les causes estructurals sobre la pobresa és molt més gran. No?